Vale, doncs mira, la nostra associació està lligada, molt lligada a la joventut socialista i aquest any el muntem, o sigui, és una nova executiva, és el primer any que la muntem i és gent molt jove, o sigui, de 20-25 anys màxim. Bueno, els nostres actes més emblemàtics són dissabte muntem un concert de rock, divendres, demà, fem una nit de música electrònica, DJs i tal, i el diumenge farem un cinema a la fresca. L'Ajuntament ja t'implica a muntar-ho des de 6 mesos abans, tot el contacte amb els grups de música, amb tot el de l'escenari comporta un temps. Home, tu has de preparar a muntar uns 2-3 mesos abans, per si ho has de tenir ja ben enllestit. La veritat és que sempre t'ho deixes tot per l'últim moment i anem forçats, però s'acaba bé i aquest any quedarà guai. Una part important la dona la subvenció de l'Ajuntament. Després el traiem de venda de productes, ja sigui loteria o la venda de material, d'alcohol i tal, de begudes, i també del Partit Socialista i de la Joventut Socialista. CC és una pàgina que agraïm bastant com a participació dins del districte per conèixer altres entitats, per conèixer el moviment del barri, i és una pàgina que agraïm que existeixi i que us correu, que segur que s'hi veu corrent i que millorem. Esperem ser capaços que ens podeu ajudar, de poder muntar actes guapos i fer-nos conèixer.